Hola família, avui és dia 11 de setembre i hem sortit al carrer per veure el nivell de catalanitat que té la gent del carrer. Som-hi! Per què es celebra la diada l'11 de setembre? Perquè és un dia comú, per la independència, tot això també. Sí, perquè se'n manifesten els independentistes. No sé, és que no sé què dir perquè no me'n recordo. Per independitzar-nos de Catalunya. Es celebra perquè és un dia molt important per Catalunya, és un dia memorable i que tothom recordem, ja que és la nostra nació. Sí, però per què? Per què en aquest dia en concret? Per què l'11 de setembre? Ara no me'n recordo molt, però és Ni molt molt ni poc, no te'n recordes. Em sabries dir quin és l'actual president de la Generalitat de Catalunya? No me'n recordo. És el Puigdemont, no? És el Quim Torra. L'últim era el Quim Torra, no? I ara un que porta ulleres baixet, però no sé el nom. Josep? No. Pedro Sánchez. Què és Montilivi? Montilivi. És de Girona, un lloc de Girona. Un poble? Un poble de Girona. Sí. No em sona aquesta paraula. Algun joc sobre Catalunya, podria ser, o sobre aquest dia important. No tinc ni idea, Montilivi, alguna muntanya, no sé. Vale. Que està situada a... A Catalunya? No. Evidentment, si estem parlant de coses de Catalunya. Quantes comunitats autònomes, més o menys, té Catalunya? Sí, en Espanya hi ha 51, en Catalunya deu haver-hi unes 10. 3? No. Que són 3 quines? Està Catalunya, el Vallès... No. Buah. A més, m'ho van preguntar a la selectivitat, això. I què vas respondre? Malament, segur. 16? 4, no? 4. Que són? Barcelona, Sí. Tarragona, Sí. Lleida, Sí. Girona. Molt bé! Comunitats autònomes de Catalunya, una només. Era trampa. Què fan les persones que estan realitzant un 3 de 9 amb folre i agulla? No em sona, la veritat. Tu què diries que estan fent? Celebrant aquest dia? Tan important, veritat? Sí. Perfecte. Cosín? Exerceix el primat? No. Vale. Alguna cosa relacionada amb Catalunya. I per últim, em pots cantar els segadors? Els segadors. A veure, No. Vale. I si t'ajudo? Sí. Vale. Catalunya viu. Catalunya triomfant. Estarem rica i plena, alguna així, no? Vale. Na. Ja te la faràs. És com l'himne d'Espanya, no? Però... bon cop de fals segadors de... No? Segadors de... No, defensors de la terra. Defensors de la terra. Bon cop de fals. Bon Aquí cop no hi de ha fals. confusió. Vale. Bon cop de fals. Ai, bon cop de fang. Na, sí. Didayer. Del vent al vent. Bon cor. Fa fals. Bon cor. De fans. Defensors. Bon cor. De fals. Bravo, molt bé, tio, molt bé.